Comença l'onzena legislatura, com comencen totes les històries, amb protagonistes. Bon dia a tots. Un dia molt emotiu i molt important per les Illes Balears. Hi haurà president del Parlament de Vox. He hagut d'acord, tot d'una ho sabreu. Queda molt poc ja. Les primeres paraules. No, bon dia a tots. I antagonistes. Comença una legislatura molt diferent per vosaltres, imagino. Totalment diferent. Estarem atents a el que passi i, a més, intentant defensar tot allò que s'ha aconseguit. Comença com comencen totes les legislatures, amb la primera votació dels pròxims 4 anys, la que serveix per elegir el president del Parlament. Serà ell, Gabriel Lecén, diputat de Vox per la renúncia de Jorge Campos, advocat i autor del llibre Dios nos hizo libres, negacionista de la violència masclista, el moviment feminista i el canvi climàtic. Comença la legislatura com un llibre obert, ja sigui l'Estatut d'Autonomia, la Constitució Espanyola o la Bíblia. Comença amb dues paraules, jurar com la gran majoria dels diputats de PP i Vox. Sí, juro. O prometre amb totes les seves variants. Per imperatiu legal i sense renunciar a la plena justícia social i l'erradicació de la pobresa, sí, promet. Acompanyaran l'escena a la mesa del Parlament el vicepresident primer Mauricio Rovira, la segona vicepresidenta Mercedes Garrido, Misericòrdia Sugranyes com a primera secretària i Pilar Costa com a segona. I comença una legislatura amb tres presidentes, qui avui ho és de manera accidental. Sí, sí, com ja he dit, un honor inesperado. Qui ho ha estat els darrers 8 anys. I qui ho serà si la legislatura segueix així com ha començat.